Som Cadí. Cooperativa centenària de famílies ramaderes. Apassionats de la feina ben feta. Exigents amb la qualitat dels productes. Compromesos amb la nostra gent. Per tot això i molt més, som Cadí. Formatges i mantega amb l'essència del nostre Pirineu. Bon dia, benvinguts i ben retrobats. Comença aquesta segona jornada del Gastropirineus 2020 des de Puigcerdà. Un Gastropirineus atípic, però que gràcies als professionals hem aconseguit fer-lo en directe, des d'aquí, des d'aquest espai emblemàtic i únic que ens cedeix l'Ajuntament i que participa activament en què això sigui possible. Evidentment, gràcies a la gent com la que inaugura al matí, que és l'Ada Parellada, que han vingut fins a Puigcerdà, i ahir tots els altres professionals i els que vindran encara fins avui al vespre a les 7 de la tarda. Comencem forts, com sempre, i molt animats, perquè tenim ganes de fer-vos arribar les millors emocions i sensacions que pot transmetre la gastronomia a través dels professionals i dels productes. I comencem també, com sempre, reivindicant el moment més dur i trist per al sector, que sí, són aquí, han vingut, han pujat a Puigcerdà, fan sessions espectaculars, fan servir tot el seu valor professional per fer unes sessions de primera categoria, però ho han de fer amb el neguit i el cor trencat perquè tenen els restaurants trencats, les reserves els han hagut d'anul·lar i no saben amb incertesa quan podran tornar a obrir. I això no afecta només els professionals i les professionals, sinó que afecta a tots els proveïdors i de rebot a molta gent que viu d'aquest món. I també, mal m'està el dir-ho, en els que en gaudim, en disfrutem i en tenim molts d'amics que hi treballen. Però, dit això, i amb ganes de que sigui només un moment puntual i d'aixecar la moral, comencem ara mateix amb l'Ada Parellada i la gent del Cadí, Formatges Cadí, Cooperativa Cadí, la sessió que inaugura aquesta segona jornada. Per parlar una mica del Cadí, qui són, què fan, i si algú encara no ho coneix, que ho descobreixi aquí mateix i avui i ara, mentre l'Ada fa la seva mise en plis, ajudada per tota la gent que necessita i pot i més. Ja veureu que el remenament és important, però és això el que volem, activitat. Aprofitarem l'avinentesa i amb el senyor Josep Gravet parlarem, ell des del Departament de Màrqueting del Cadí, parlarem una mica de la cooperativa. Benvingut, bon dia. Pugi aquí a l'escenari, que seguint els protocols, si em permet, com que ve... Perfecte, si vol ja ens la podem treure. Com que ve d'una àrea molt fresca, aquí al Pirineu fa molta fresca, doncs no ens preocupa massa la temperatura, tot i que fa fresqueta, però esclar, ho hem de fer, ja ho entenc. Més a Puigcerdà que a la Seu, però bé. Més a Puigcerdà, exacte, és veritat. Abans que comencem, l'Ada s'ha estat preparant ja fa uns dies aquesta sessió amb diferents productes del Cadí. Ahir, casualment, va sortir el Cadí parlant dels vins, del moment en què la filoxera va canviar la vida de la gent de la Cerdanya i de l'Alt Urgell. I, esclar, van haver de reinventar-se. Van portar vaques de Suïssa, m'explicaves abans, i a partir d'aquí va començar una mica la indústria lletera. I aquí neix Cadí, no? Exacte. Bé, en principi, Cadí es va fundar el 1915 i va ser per aquesta raó, per aprofitar els excedents de llet que aleshores es van començar a donar de la importació de vaques, i aleshores a partir d'aquí es va començar a fer mantega i després posteriorment formatge. Formatges que amb el temps s'han donat a conèixer. Avui en tenim aquí un bon exemple. Heu portat alguns productes i l'Ada d'això, durant uns dies se n'està preparant per fer-los servir, i a més, si haguéssim pogut fer ahir el sopar de les estrelles, diversos cuiners havien ja plantejat uns postres, i no cal que sempre siguin postres, amb formatges o derivats, no? El mató, la nata, la mantega. Però tenim notícies molt recents i fresques. Els formatges del Cadí arriben lluny i són reconeguts. Exacte. Bé, recentment, fa un mes, amb el formatge Urgèlia, que és el que podeu veure aquí, d'una crosta ataronjada, doncs recentment als Estats Units, un concurs que es fa anualment, vam obtenir la medalla d'or com a millor formatge de llet de vaca. Aleshores, clar, això realment, amb 2.000 participants de diferents productes gourmet que hi havia en aquest concurs, doncs que el nostre formatge Urgèlia passi al davant dels formatges americans que normalment s'emporten aquest premi com a millor formatge de llet de vaca, doncs bé, per nosaltres un reconeixement realment a una colla d'anys treballant aquest producte gourmet.
No m'imagino com els americans diuen Urgèlia, deu ser un fart de riure, però tot i així és divertit perquè a més porta un nom emblemàtic, porta un nom d'èpoques romanes i que a més és el nom de l'Urgell, no? Per tant, això és fer pàtria amb el producte i el producte. Abans explicàvem que hi havia molta gamma de productes, en aquest cas hi ha una gamma Oreco per a la gastronomia, restaurants, però des de fa molts anys també esteu presents a el que seria el públic domèstic, a la gent del dia a dia, no? Sí. Clar, nosaltres tenim una gamma, com podeu veure aquí, una gamma de producte gourmet, d'especialitat, on destaca l'Urgèlia, l'únic formatge a Catalunya amb denominació d'origen, i la mantega, també l'única mantega i de les poques d'Europa amb denominació d'origen. Però després també volem destacar el formatge Neu, és un formatge de pasta tova i pell florida. Veieu que té la crosta agafa uns colors, els fongs agafen uns colors grisosos i blanquinosos que assimilen la serra del Cadí, d'on treu el nom. I aleshores, aquesta és una aposta que vam treure pel centenari de la cooperativa l'any 2015, i aleshores, dins les pastes toves, i al mateix temps, també posteriorment, vam treure el format petit, el petit Neu, Sí, el tenim per aquí, que precisament és un formatge que per fondís, raclets, és excel·lent. Sobretot ara el traiem de cara a la tardor-hivern i aleshores qui es vol fer una fondí posa el formatge al forn o al microones i bé, amb unes verduretes, fantàstic. Molt bé, doncs hem conegut una mica més. Evidentment teniu una pàgina web. No sé si arrel del que està passant ara o ja abans també feu no sé fins a quin punt de quantitats, enviaments, i es pot comprar, que això ja és el dia a dia, no? Perquè a més si esteu en el departament de màrqueting ho teniu claríssim. Es pot comprar per internet i per encàrrec? Per internet, a través dels nostres principals clients, tots tenen pàgina online, aleshores es pot comprar. De moment no directament, però sí a través dels nostres principals clients. O sigui, el podeu fer arribar el més a prop de casa possible. Perfecte. Senyor Josep Gravet, moltes gràcies per venir. Gràcies i un plaer comptar amb l'Ada Parellada, que segur que ens sabrà treure el màxim partit als nostres formatges i mantega, i l'agraïment a vosaltres, Gastrovents, per, malgrat les dificultats, tirar endavant. I a vosaltres que ens esteu donant suport des del primer any en aquests 5 anys a Gastropirineus. Moltes gràcies. Doncs bé, ja sabem alguna cosa més dels formatges. Com sempre, un món apassionant, molt interessant. Sé que l'Ada és amant del formatge i el fa servir molt. Amb altres coses que hem fet, el formatge ja és present. A nivell domèstic és molt agraït i a nivell de restaurant també. Que sí? La veritat és que un formatge t'ho arregla tot molt, saps? És una crossa. És una crossa, t'ajuda molt. El que passa que has d'anar molt alerta per no fer-lo malament, no fer-lo servir malament. És a dir, si una cosa no t'ha sortit bé, no hi posis un formatge a sobre, perquè la cosa continuarà anant malament, saps què et vull dir? Si la base trontolla... Sí, és a dir, perquè a vegades hem pecat d'això. Diu, escolta, fot-li una mica de formatge, tira-ho a gratina-ho i això s'ho menjaran igual. I no, és una pena perquè la cosa no surt bé i el formatge el fas malbé. O sigui que és una penassa. En canvi, és un bon acabador de plats, és un bon complementador de plats, és una gran eina, és una gran crossa per la cuina, perquè és un bon sapididador, o sigui que dona sabor, ho té tot, però sí que has de tenir aquesta mica de criteri que et deia, perquè d'altra manera pot ser que fotis malbé el formatge i no arreglis el que tenies. Recordo que quan te vaig proposar fer aquesta sessió i em vaig dir formatges del Cadí, em vas dir de seguida... Ja està, molt bé, perfecte. Diu, amb això... Ara semblarà que ho digui... No, si no és per ensegonar, No, però ara semblarà, és un clàssic, però jo sempre ho dic que jo admiro molt aquesta empresa de Cadí, perquè ha sabut fer el que saben fer a gran escala. I això a Catalunya ens en fan falta moltes d'aquestes models. Per nosaltres és un model perquè és aquesta traça de saber fer les coses ben fetes, però gran i amb projecció nacional i internacional. I per tant, per mi no és només un formatge extraordinari, sinó que és una empresa extraordinària, en això ho vull destacar. Bé, i què dir-te de la mantega?
Sé que tots els professionals esteu encantats, eh? Sí, aquesta és una mantega per nosaltres mítica, i per les cases no et diré, no? Perquè realment és una mantega extraordinària, no? I clar, està a l'abast de tothom. I a vegades això la fa poc desitjada, saps? Perquè sembla que, com que la trobes a tot arreu, la fa poc desitjada. Però després de provar mantegues estranyes, forànies i tal, al final dius, hosti, però si la que dius és la més bona. No, de veritat. I insisteixo, no és perquè estan aquí perquè ens estiguem donant suport. Què estàs gravant? Perquè fa una hora que estic aquí parlant i l'únic que estic fent és això. A veure, jo t'explico. Què estic fent aquí? A part de barallar-me amb una pasta sablé que està massa tova per poder-la manipular. Estic fent unes galetetes molt, molt senzilles per acompanyar unes postres que ara faré. Llavors, aquestes galetetes ja volia tenir un nou temps per venir, treballar-les bé i tal, i la cosa no ha anat així. Jo ara el que faré serà posar-les, després ja acabaré de retallar-les un cop cuites, les posarem al forn, d'acord, que ja el tinc encès. Aquestes galetes sablé us les volia fer, sí o sí, perquè és una galeta molt senzilla, però que té una quantitat de mantega important. Llavors, per això és important que és, en aquest cas, la sablé aquesta, el que li dona realment el gust a aquesta galeta, perquè no té res, és una galeta que simplement porta farina, sucre, ou i mantega. Per tant, si els ingredients no són de primera, la galeta la fracassa estrepitosament. I aquesta galeta pretén acompanyar un pastís de formatge també molt senzill. El tema dels pastissos de formatge, ara ja ho sabeu, estan molt en boga. Tu als establiments fas un pastís de formatge i no saps com surt, i dius, però que no s'acaba mai el filó del pastís de formatge. Doncs no s'acaba mai, perquè a la gent li agrada moltíssim. Però quin pecat tenen els pastissos de formatge? Tenen un pecat immens, que tu el menges i dius, on és el formatge? No l'hi trobes. Anava a dir-te. No l'hi trobes. És que hi ha molts pastissos de formatge que si no t'ho expliquen... Sense gust de formatge. Dius, bueno, és un pastís suau, agradable, untuós, això sí que ho tenim, el pots complementar amb el que vulguis, però el formatge, on és? Com les croquetes, a vegades et diuen de què és la croqueta i si no me dona més pistes... No trobo el pernil, exacte. Si no em dona més pistes no sé de què és la croqueta. Vaig a fer un truquet, que és perquè aquest aire d'aquest forn, que és un forn que funciona superbé, és molt potent i acabarà sortint volant la galeta, el paper i tot. Vaig a posar una miqueta d'ajuda, perquè si no aquí acabarem volant tots, Aquí quan ens hi posem a l'engròs i amb el rational... Sí, no us esteu de res. Encara que sigui només així, l'ideal potser seria aixafar-la, però, espera, deixa'm-ho fer, sense cremar-me. Tens alguna cosa per agafar? Tenim coses per agafar. Ah, no, això és el teu jersei. Gràcies, rei, sí. Un eixugamà. Gràcies, que de seguida... A la que t'espistes, Un segon, agafa el teu jersei per agafar. Ràpidament tenim... No, un paper ens cremarem. No, un drap. Vale, encara crema poc, o sigui que... Això és magnífic. Això és coses del directe. Que es vegi que és el directe. M'has portat el drap de ca teva, eh? Sí. Aquests són heredats. Aquest és el drap heredat. Aquest el van regalar per Nadal, de l'Aixovar. Lluís? Aquests són heredats i, a més, són els més macos per la cuina, no? Oh, i tant, són preciosos. Per la cuina professional. Sort que jo ja no faig massa cuina professional. Tenim un problema, amics. Hi ha un problema a Houston, o en el Rational. El problema es diu que no m'entren dues safates alhora. És massa bo aquest. Ah, sí. Sí, home, sí. Lluís, no te n'oblidis de les galetes, que jo tinc molta tendència a oblidar-me de les galetes. Quanta estona tenim fins que surti fum? Home, li hem de posar... Fins que surti fum negre? D'aquí 10 minuts ens les mirem, d'acord? Fem això, tu i jo? Una galeta de formatge cremat no l'havíem fet mai. Ves que avui descobrirem un què. Mira, som aquí. D'acord, jo et deia, un pastís de formatge amb gust de formatge. Jo he fet neu, 400 de neu i 100 d'Urgèlia. El neu és aquest formatge cadí, ensenyeu-lo si un cas perquè se situïn. El neu és un formatge cadí, aquest formatge cadí que és un formatge suau, saborós, cremós, i aquí tens Urgèlia, que és més curat. El que dèiem que acaba de guanyar un premi internacional als Estats Units, que excepte el president dels Estats Units, els altres esperem que tinguin molt bon gust i que l'hagin votat en conseqüència. Llavors, posarem 500 grams
d'aquest formatge. Posarem 400 grams de nata, també mirant que sigui de bona qualitat. Posarem 3 ous, 200 de sucre i una miqueta de midó de blat de moro, que a vegades la gent amb aquest nom es fa un lío i per tant ho direm amb el nom de la marca, que és d'aquelles marques que fan la cosa, saps? Per tant, poso els 3 ous. Ahir ja van explicar que aquest robot cook, el robot cook, doncs és, tant en format domèstic com industrial, és una bona eina per fer aquestes coses. Sí, jo us garanteixo una cosa, perquè jo n'he tingut... en tinc, perdona, al restaurant. Té 30 anys, no hi ha manera... Això no se surt a compte. No. Amb aquests tractes que ens feu, aquest robot no se surt a compte, això, eh? És una ruïna per l'empresa. No es fot malbé mai. Dura tota la vida. Tota la vida. Em sembla que serà la meva herència. La meva herència és el robot coupé. Doncs ara el tritures. Això tritures i ja està. Llavors el que farem serà una cosa, que és que agafarem un motlle ben maco, com podria ser aquest, prestat per... A veure si així se'ns va bé. Aprofitarem el trontoll i el soroll i la fressa que diguem a l'Empordà per dir que tot el que expliquem aquí, igual que ahir, queda gravat. Per desgràcia, queda gravat. Avui surt en directe i quedarà gravat i penjat a les xarxes, en el Gastro Events Online. També ho podreu trobar a Cadí mateix, suposo, a les xarxes de Cadí, perquè si algú vol recuperar la recepta, no cal que truqui a l'Ada. Home, el millor és que aneu a casa seva a fer un bon àpat, això sí. O que feu servir el Take Away, que és la versió take away aparellada, take away. Però que aquestes receptes, igual que tot el d'ahir i tot el d'avui, queden penjades a la xarxa, els teniu ara en directe i els podreu recuperar per poder fer aquesta versió de pastís de formatge. Lluís, el més important de la recepta és això. És això. És això. El truc. Un primer pla del paper. Si tinguéssim unes tisores, faria així, si ho faria pla professional. Si tinguéssim unes tisores, potser tenim unes tisores. No, però ja és maco que quedi una mica rústic. Doncs no calen les tisores. No, perquè ara no perdrem el temps en aquestes coses, saps? Bé, la cosa és, aquest truc és molt senzill, no sé si ha quedat gravat, que he mullat una mica el motlle. És el truquet que fins que no me'l van explicar un expert cuiner saberut de casa, un expert cuiner domèstic... De la família, potser, o no? No, els de la família no m'estimen tant. Ah, no? No m'estimen tant. No diuen secrets? No m'expliquen aquests secrets. Tota la vida m'havia brallat amb aquests papers, perquè no s'enganxen i no sé què. Tu mulles una miqueta. A veure, els cuiners que ens estan mirant ho saben tots, però sempre hi ha algun, com jo, de la meva època, a terra, que li descobreixes alguna cosa molt útil, que és que mullis una mica això i llavors s'enganxa tot. Oi que sí que no ho sabíeu? Vale, vinga. No. No. El Lluís sempre ajuda els cuiners. I tota la gent de casa també, suposo que els hi has descobert com no cremar el paper. Què? Que molta gent de casa seva acaba de descobrir com no cremar el paper. Ah, vale. Jo ho feia per enganxar. Ara el que farem serà posar aquesta massa aquí. Escolta, no us estem descobrint res, però són 8:45, de 10 del matí, i no són hores per fer grans descobriments, que anem mig adormits. Els hi posem molt fàcil. Hem de fer una cosa fàcil. Llavors, posem aquest pastís de formatge al forn, sense masses miraments, perquè aquest és un pastís de formatge que no té masses miraments. I llavors... N'hem fet per tota la família, Lluís, estàs content o què? Tot el teu personal, tots els càmeres, tothom en menjarà, Tenim esmorzar assegurat, malauradament, i desgraciadament estan tots tancats als restaurants i bars. Tenim la sort que els amics de l'Hotel del Prado s'han brindat de portar-nos una mica d'esmorzar per poder fer la parada. Jo no ho diria gaire fort, perquè encara els... No, això és un encàrrec pels clients de l'hotel, només faltaria. Igual que els del Parc Hotel ens deixen el parament que necessitem. Aquí a Puigcerdà hi ha una corporativitat immensa. Ho hem de dir tot. Posem en marxa... Tu m'estàs controlant les galetes, rei? Jo les galetes no les he perdut de vista en cap moment. Déu me'n guardi... Doncs jo no m'enfio de tu, Si per culpa meva perdem la galeta, això serà... On està l'agafador del 70? L'agafador del 70, a l'últim moment, estava a les meves mans. L'hem perdut, mita'l. L'agafador dels anys 70.
Bueno, ara continuarem. Les altres dues receptes són molt senzilles, perquè no t'he explicat que vull fer 3 receptes. Això no t'ho he explicat, oi que Aquesta és no? la part emocionant del final per saber que la cosa irà llarga. Doncs, per què jo no us dic exactament el temps que dura unes galetes? Perquè cada forn és un món i primer has de saber el teu forn com funciona. No, si és que avui riurem, Si féssim palanca? No, val. Sempre tens bones idees. Dona de recurs. Perfecte, no? Ha anat d'un pèl. Sí, perfecte. Jo diria que... Són negritos, però amb el carinyo, amb el carinyo. Però seran molt bons. És un color molt atractiu per ser una galeta. Perquè ara jo, si jo fos una miqueta més espavilada del que sóc, que no costaria gaire, diríem una cosa, no, és que busco el caramelitzat de la mantega. Quedaria Però com molt que bé. sóc una bleda i sempre explico la veritat, dic, són negritos. No! Fes-t'ho anar bé i digues que busques el Era el caramelitzat. color que fa dies que estàvem intentant aconseguir. Exacte, i no ho trobàvem. Exacte, i avui ho vam Ho aconseguir. havíem aconseguit. Bueno, noi, la qüestió és que a la cuina has de riure una mica, perquè si no la cosa és tan, sobretot ara que ens han tancat els restaurants, és tan d'això, tan complicada. Bueno, saps? La segona recepta que farem és un tàrtar de tonyina. Val? El peix blau i el mató funcionen molt bé. Funciona molt bé. Anxoves, mató, tonyina, mató, per què no? Val? Això el mató, sí, no? Més Aquest, el mató, veus? El mató. Aquí, El mató. mató. El mató. Aquest és el mató ple. 4 de 13. Aquest és el mató. Val? Per tant, el que farem és una tonyina que l'acompanyarem amb remolatge, perquè ara doncs, a mi em ve molt de gust, una remolatge crua, d'acord? Que l'hem tallat en el robot coupé també molt fina, tan fina com hem pogut, la remolatge crua sense pelar, ben neta, extraordinària, i doncs, simplement amanirem aquesta tonyina per fer-ne un tartar. Val? Aquí tinc doncs, tots els components, tinc unes tonyines, tinc unes piparres, tinc unes tàperes, tinc una ceba tendra, no sé si es veu bé, tallarem una miqueta, això, Tenim picarem, aquí el company de la càmera de primer pla. ho barrejarem amb aquesta tonyina, aquestes piparres, aquestes tàperes, aquestes anxoves, una mica d'oli de sèsam, una cullerada de mostassa, poca sal, per no dir-ne gens, perquè pensa que ja les anxoves ja li donen molt de sabor les piparres i les alcaparres, per tant massa sabor tampoc ja no li convé. I el que dèiem, una mica de pèrrins per donar-li mala llet, que això sempre és una bona idea. Perquè pugi. Perquè pugi, una mica d'oli de sèsam, que també li dona un to diferent, saps? Que dius, bueno, doncs Veig això... que no parles de la soja, no... Mira, és veritat. Es va retirant una mica, la soja, últimament. Es va retirar una mica perquè tot el que se'n fa abús acaba, doncs, patint. Perquè a mi em sap molt greu. Tu saps que els aliments, ja, bueno, sí que ho saps, mare meva, tenen modes, els aliments tenen modes. És una pena enorme. Jo l'altre dia, no sé què em deia, fa temps em deien, jo és que el salmó, des de que és barat, el trobo més greixós. I pobre salmó, és un peix extraordinari, boníssim. El fresc, sempre parlem del fresc. Del fresc, el fumat també, per descomptat, a més. L'altre dia també no sé qui em deia, que els kiwis ara, com que estan a tot arreu, tampoc m'agraden. És a dir, nosaltres, malauradament, som aspiracionals, o sigui, la cuina és aspiracional, sempre volem anar més amunt, i la cuina és una manera d'expressar-nos en aquest sentit. Per tant, sempre volem menjar la cuina exclusiva, els aliments exclusius, els que ens fan anar cap amunt, no cap avall, i quan es popularitzen massa, cauen doncs, amb aquesta fama, o bueno, en aquest moment de menys fama, no? O de menys apreciat. I és una pena enorme, perquè a veure quina culpa en té el salmó, no? És a dir, ha estat l'abús, ha estat el mal tracte que ha patit, no? El que l'ha fet que sigui doncs així, que tal. Però és una pena perquè és un peix extraordinari. Això ho dèiem per la soja. Això ha sigut arran de la soja. I la soja li ha passat una mica igual. Se n'ha fet molt d'abús i ara potser està patint aquest moment. Mira, però jo la uso poc perquè no és gaire patrimonial i jo soc més de rotllo patrimonial, intento evitar-la en aquest sentit.
però bueno, ben usada. Això és un oli de julivert. Això és un prodigi també que la natura ens dona, aquest verd intens, que és simplement un julivert triturat. Jo et diré que aquest oli potser té 5 o 6 dies i manté aquest verd, que jo penso que és una meravella, no? En posarem una miqueta, ens ajudarà. Ens donarà gust, perquè el julivert no només dona color, sinó que també dona gust. Posarem aquest oli de sèsam. M'haig de preocupar pel pastís de formatge? No tant. No tant. No tant. Però jo la baixaria una mica. No tant. Bon rotllo, no tant perquè... com les galetes, rei meu. No em toqui el rebre. Només tenies aquesta feina, mirar-te les galetes. Només he dit si m'haig de preocupar o no, o busquem un color concret. Seguim amb el tartar. No pateixo tant amb les galetes, perquè l'he portat fet, el pastís de formatge. Just in case. Tenim opció B. Bueno, i ara una miqueta de mostassa, d'aquesta amb gra. I ara tot això un meneillo, que diuen els castellans. I ja ho tenim, A veure, els tartars ara està molt de moda fer-los al moment perquè mantinguin el seu color intens, el producte, no? El producte original, doncs... Però, goita, que a mi m'agraden macerats, Sí? Tu també ets dels macerats o què? Sí, perquè m'agrada que la tonyina o el gan o el salmó agafi una mica... Prengui, clar, a mi també. Si no menges un taco de tonyina amb espècies. Amb coses. M'agrada que estigui això, macerat, sí, igual que un boqueró, una anxova... M'agrada macerat, per això m'encanta quan un client demana un tartar de tonyina, perquè, clar, sempre en fem una mica més per això, i llavors jo em menjo a cap de 2 hores el que ha quedat allà, a la nevera, que s'ha quedat perquè el següent tartar, saps? I està al punt. I està, jo dic, veus, tu has perdut, client, ja el trucaria al client perquè tornés a casa a menjar-s'ho, saps? Bueno, ja el tenim. Molt bé, ara el que hauríem de fer, el que jo agrairia molt, és triturar una miqueta d'aquest formatge. Mira, la meitat del mató el triturarem amb aquest suc de la remolatxa. Veus? En poquet, en poquet suc. La meitat d'aquest mató el triturarem amb el suc d'aquesta remolatxa cuita i l'altra meitat el triturarem amb l'oli de girassol. Que si, per exemple, tu no tens oli de girassol, hi ha un producte que està entrant a les cuines amb bastanta intensitat, que és l'espirulina. Jo sé que la coneixeu, és un superaliment que en diuen. Llavors és un producte que és una alga, que té un sabor molt matisat. Des d'aquí, fins i tot, se'n suma... No massa, molt suau, però el que sí que té és un color bestial i llavors li afegirem. És un color que és espectacular. Poca remolatxa, N'has posat molta o poca de remolatxa? No, era la meitat. Vale, posem més formatge. Sí. Que era mató, en tenim més per equilibrar. Sí, perquè si no ens quedarà molt líquid, o no? Anem a observar. Ara li dono una mica més. A veure, deixa'm-ho mirar. No, està bé. Això ho traiem i ara fem el mateix procediment amb una mica d'oli de julivert, o sigui, mató amb una mica d'oli de julivert, d'acord? Després, i una mica, una culleradeta i un pensament d'espirulina. Llavors tenim uns matons que els hem atorgat una miqueta de gust, molt poc, i hem fet una cosa una mica fantasiosa, perquè aquests colors, el verd i el rosa, són colors una mica de fantasia. Però és aquesta cosa que a mi a vegades em fa gràcia de fer. Llavors agafem un d'aquests plats llargs que jo diria que he portat. Com anem de temps? Anem bé. Aquests colors que dius tu també ajuden moltes vegades a que... Perdona, t'ho faig difícil, t'ho faig difícil. També ajuden a entrar, en aquest cas, per exemple, peixos com la tonyina, el plat que fas, ajuden a entrar pels ulls a la gent jove i als petits i als nens, També. El color, clar, si a un nen li dones una cosa de color blanc, un peix bullit, evidentment, ni nen ni gran, no d'atractiu no en té cap. I un pit de pollastre blanquinós tampoc ens el menjaríem a gust. Però jo sempre penso que a la gent jove i als nens els hi entra pels ulls i una manera que, per exemple, els hi puguis dir tasta això, doncs pot ser amb el color. Sí, tens raó. Has vist quin color?
Sí. És super punky, és super friki. No punky, és super... Pink Panther, sí. És pink punk, això volia dir, no punky, pink punk. És super pink punk, és molt fantasiós, però mira que és xuli. No? I això és aquest mató que acompanyarà aquesta tonyina. D'acord? I aquí li farem, li anirem posant aquestes... Posarem... Les llesques, Aquestes... Sí, espera, deixa'm-ho fer. A veure, com ho farem, això? Com ho farem? Aquestes eren les primes? Sí. Bé. Llavors el que farem serà com un... Posarem aquí una bona culleradeta de tartar de tonyina. A sobre hi posarem una làmina de remolatxa crua. Posarem una miqueta més de tonyina, de tartar de tonyina, anirem combinant, saps? Simplement és aquest el joc, no? Aquestes làmines, com més primes millor, és que en tenia dues detallades. Deixa'm veure si trobo l'altra, perquè jo diria que les altres eren un palet més primes, i això com més prima tallat a la mandolina o deuen haver desaparegut, perquè deuen haver desaparegut. Bueno, és igual, és igual. Saps? Anirem posant i anirem combinant. D'acord, aquest tartar. Llavors, ara ens arribarà l'altra salsa, la verda, i ja tindrem, diguéssim, el plat. Això, evidentment, són idees, Són idees de muntatge, d'aquests plats tan senzills. És un plat senzill, és un plat vistós, i hem inclòs aquest mató aquí d'això. Ara faltaria l'altre verd i 4 herbes i ja ho tindríem. Va tot a metge aquest forn, És que és important conèixer els forns, saps què et vull dir? Tenim posat a temperatura a les graduats, sí, 180. Sí, però una canya de la bona. Val, escolta'm, el tercer plat que farem encara és més senzill. Encara haurem de xerrar més. Encara haurem de xerrar més per fer veure que... No, anem bé, acabarem, ja anem bé. On time. Mira, ara està molt de moda, i jo ho entenc, perquè a mi m'han agradat moltíssim tota la vida, els biquinis. Sí, i tant. Els biquinis, no? I tant. Un biquini per sopar. El que passa que aquests biquinis poden tenir una altra dimensió, poden... A veure què hi posem a dins, saps què et vull dir? Com ho fem? Podem fer-los de pernil i formatge, Però has de supervisar quantitats per la salsa? Sí. No, però ho ha fet molt bé, A mi m'agrada queixar-me, però després ho fan millor que jo. Sempre. Sí, jo sóc de pataleta, però res, després ja està. A veure, ens retirem tot això i anem cap al tema que us deia del biquini. Farem un biquini de botifarra negra, formatge, orgèlia i poma. Sembla bé aquesta idea? I tant. He portat uns pans. Serà un descobriment fins i tot per mi, la botifarra negra amb l'orgèlia, sí. Tu, això no m'ho crec, perquè ets un home menjat. Ets un home menjat. Que has menjat? Sempre hi ha sorpreses agradables, que penses, el pernil amb formatge, sí, bon pernil, no pernil de patacada, i moltes altres combinacions. Jo haig de reconèixer que m'encanten els formatges, però, per exemple, la botifarra negra, encara avui... Sí, et costa una mica? No ho havia provat. La botifarra negra amb formatge, sí. La botifarra negra penso que és un dels grans embotits que tenim a Catalunya, fet amb sang, molt sa, amb vitamina E, menjat així sense passar-se, a més és saludable. Tot, mira, el verí és la dosi, tu ho dius. Exacte, i la gent que li falta ferro, la gent que té a vegades problemes d'anèmia, la botifarra negra és, a part del fetge i altres coses, un gran aliment i complement molt bo, i fent pàtria, que ens agrada a tu i a mi i a tothom, és dels grans embotits catalans que tenim. Hem de fer una mica de militància del món de porcí en general. El verí és la dosi, és la nostra frase, ja ho diem sempre, que de tot res, com deia en Pla, o deia de res massa, o de massa res, o volia dir que poca cosa anirem millor.
poca quantitat de tot i, per tant, l'embotit ha de ser així, dosificat. Aquells talls prims, no cal que t'agafis la llonganissa, ni el fuet, ni la secallona, ni la somaia i te la mengis a mossegades, però, escolta'm, un bon pa i una miqueta, com un esperit de llonganissa. És que és extraordinari. Perfecte, és extraordinari. I amb la resta, doncs, també. Doncs agafarem l'orgèlia. Me'n veu portar una mica al restaurant i jo l'he tornat, ja, sí, perquè no me l'he gastat. És tan honesta, que diu, això no ho he fet servir, Clar, és clar. Llavors en tallarem un bon... Això, doncs, si tens una mica de màquina o així, també t'anirà bé, o si no tallant-ho fred, que no és el cas. Llavors, clar, fas aquests talls, que no són bonics a la... Com es diu això? A la càmera. No, però aquesta versió, diguem-ne, de tall domèstic També queda bé, també. perquè un biquini tampoc cal que sigui perfecte, diguéssim. Ni prim, ni el formatge que ha de tenir entitat, perquè... Que no sigui escàs. No ha de ser escàs. Llavors el que farem és que és tan ràpid això de fer que em fa fins i tot vergonya. El que farem serà, d'entrada, passarem una mica la cosa aquí per aquí, val? Amb una miqueta de mantega, ja hi som, ja no ens entenem. Això té truqui. Això té un truqui. Ah, que no està endollat. No serà que... No serà que no està endollat? Ens han robat l'endoll? Mira'l. Ah, goita'l. Ens hem despertat abans que ell i aquesta és la temperatura. Aquesta és la temperatura per tu. Li has posat una mica d'espirulina? Una miqueta, una mica. Una miquetona. I llavors, el pastís, que si se'ns socarrima faríem el ridícul més gros de la nostra vida. Ja explicarem que havia de ser així i després, en tot cas... Com amb les galetes, oi? Que amb menys temps de forn també és bo. També és bo. Bueno, senyors de la tecnologia... Bromes a part, puntera. Una mica daurat, el pastís. Home, esclar, però ha de quallar per dins. 150 graus. Ha de quallar. Tot haig de dir que ara estan super de moda, i a més perquè són molt més saborosos, els pastissos de formatge que cauen, que són crus per dintre, pràcticament. Que quan te'ls porten trontollen el pla com un flam, no? Sí. Jo sóc partidària del pastís... Ui, estic carregant això, saco. Del pastís de formatge que no ha tingut nevera. Que no ha tingut nevera, saps? Que no ha passat per nevera. Que abans era com una cosa absolutament necessària perquè agafés cos i tal. Jo les coses que no hagin tocat nevera. A mi només me'l mata quan, a més de no ser bo, t'hi posen aquella quantitat de fruits vermells a sobre. No fotis, és el que anava a fer jo ara. No, aquella quantitat que a vegades penses, home, potser amb menys... Baixem-ho, que se'ns gustirà. Per dissimular que no té gust el formatge, amb menys irien bé, o amb una mica de mel, potser, que és menys agressiva. Aquí has estat bé, I, esclar, per dissimular que el pastís és dolent, te'l carreguen de fruits vermells. Això només és per trencar-li, saps? Perquè fongui una mica el greix i no ens trobem a dins tot el greix, saps? Tot aquell greix espantós que ens trobaríem a dins després d'aquest biquini, saps? Ens el trobaríem tot. Jo vull que fongui una miqueta el greix i, a part, aquest aroma que està deixant a la paella, després ens anirà bé per torrar el biquini. Calla! Sí, els pitos, som a l'era dels pitos. Això ho té. Això ho té els pitos, això ho tenen. Perquè te vagin recordant que està endollat i que crema. Després ho trobes a faltar quan se t'ha cremat l'assumpte. Es queixa que no hi ha contacte amb la paella. Sí, clar que sí. Jo li trauré una mica l'escorça, Hi ha opinions... El meu home se les menja, ho sabies? Perquè diu que formen part del formatge i té raó. Quan és natural, sí. Sí, té raó, per tant... Però mira, jo avui la trauré perquè no te la trobis dins del biquini, diguéssim, no? Això és per al nostre aperitiu. No m'havia imaginat mai que avui faria un esmorzar de botifarra negra. I la poma? On la tinc, la poma? Aquí, senyors. La tinc aquí, la poma. Això serà un esmorzar sa, saludable, sostenible i de proximitat. Això és fonamental. Elaborat al moment... Ahir explicàvem, Ada, que tu també ho fas, que el client s'emociona quan veu que aquell plat
l'has fet expressament per ell. Ja. I li has de fer creure i ha de veure que cada un dels plats que has fet és per a aquell client. I aquesta és la màgia del restaurant que no es pot perdre i el que ha de fer que la gent torni als restaurants. Perquè el takeaway o fer-t'ho a casa està bé quan no hi ha més remei, però viure que te'l fan expressament per tu i que te l'està fent una cuinera o un cuiner expressament per tu és una part de la màgia d'anar als restaurants. Als restaurants ho tenim, això, per descomptat, però jo afegiria, això que has dit és ben cert, totalment cert, vull dir, no, això no t'ho discutiré gens ni mica, però jo afegiria que jo els dic molt als cuiners de casa i als cambrers, els dic, nosaltres sí que és veritat que cuinem i que servim i tot això, i per descomptat, és que això és la nostra feina, només no caldria ni parlar-ho. Però sobretot, tenim una funció que és precisament el que ara ens tenen vetat i que més mal vista està, però que és tan important. Tenim una funció que és que som paradors de taula, jo els dic als cambrers. Nosaltres som paradors de taula i rentadors de plats, per facilitar, per facilitar aquesta trobada intergeneracional de totes les, al voltant d'aquella taula, que en aquell moment, els que ocupen la taula només tenen una feina, només una, parlar entre ells. Saps el que és això? El 2020 és d'una dificultat extrema. I fer-ho sense telèfon, ni cable, o sigui, parlar entre ells en directe i en viu a quatre pams, que ara són 2 metres. Només tenen aquesta feina, val? He gastat totes les culleres, he anat deixant culleres escampades per tot arreu, el més estil parellada, deixant culleres escampades per tot arreu. I ara el que farem serà posar-hi aquí. El que necessito és una pala, Lluís. Bueno, amb una cullera ho farem, tot ho farem a la cullera. Avui es diu cuina a la cullera. Ara arriba el suport logístic de les culleres. En Pere Arpa m'ha portat unes floretes que al final no les farem servir, ja ho veig a venir. Ja que parlem de formatge, que hi hagi formatge, home, que n'hi hagi. Posarem la poma també hauria anat molt i molt bé, passa que m'he despistat, però la passarem un moment aquí, aprofitant que el tinc això encès, amb un palet de mantega. La passem un moment per aquí. És que el directe ho té això, eh? Jo a la poma dic, home, perquè no te la trobis crua. Tot i que crua també és una manera xula de... Hi ha un arsenal de culleres. 50.000 culleres més perquè has vist que anem fatal. Ara! Tenim una aquí demanes, escolta, et vull a casa, perquè a casa crido una pala, i em contesten ballant un breakdance. Aquí tenim un suport logístic brutal, encapçalat a la Rosabel i avui amb l'equip de l'Hotel del Prado, que va, ja veus, ràpid. Acabarem una mica més de... Mira, posarem aquí dalt una mica més de botifarra, que es noti. L'equip de xoc ha de funcionar. Jo us haig de dir que per això vinc, que ho sàpigues. Jo només vinc per això, perquè em mimis d'aquesta manera, que em mimes. Sí, després passa això, que a casa teva quan crides una pala... Res, aquí no apareix ni Cristo amb una puta pala de res. De res, Encara, a vegades em miren. M'han dit, què demana? I ara què vol? I ara què vol? I allà, se'm crema, porta'm una pala. Res. Bueno, qui diu una pala diu tot, Oi? Bueno, escolta'm, això ja està, ja veus que no té cap Sí, no, ara feia lloc per poder posar els plats per exposició. Sí, ara acabaré de posar... No, ara muntarem molt ràpidament, perquè en Pere pugui venir. Muntarem molt ràpidament aquell pastís de formatge, que jo n'he portat un de fet ja, perquè no confiava en ningú, ni en res. Vigila'm això, va. Vaig. D'acord? I agafarem un plat aquests tan xulis que tinc per aquí. Un plat senzill, per un plat senzill, però saborós. Ah, per cert, no, que havíem de fer això també, recordes? Veus? Volia fer, per acabar aquest biquini, volia fer, no sé si sóc a temps, un all i oli de poma rostida. I ets a temps. Sí? Sí. Fem-ho? Sí, li diem a en Pere que pot esmorzar una mica. Era aquesta l'hora o quina hora era la que havia d'acabar? No, anem bé. Vale, doncs mira, allà fem una mica d'all, l'ou ho posarem perquè ho farem d'aquesta manera. Aquells 10 minuts de concessió sempre els tenim. Oli.
Sí, agafa, Oli, que no l'he fet servir perquè he fet Aquí amb tenim un mantega. biberó. Ja estem, Ja estem. Corre, la poma rostida sense pell i sense cor, que és una poma que l'he posada simplement al forn, directament, sense cap mirament. Ja estem, Ja estem. Ja veig que vaig tard. Anem bé. Ah, vale, perfecte. Però no em relaxis tant, que d'aquí no surts fins a les 12. Doncs hauríem d'anar... Hauríem d'anar a la idea, oi? Tu, vigila amb el càmera, que em vigili això. Aquí faltava la salsa verda, el Sí, que la tinc aquí. El biquini La té tinc aquí. color del que ha de tenir, les galetes han quedat impecables i perfectes. Pastís de va petit formatge una no havia mica, vist mai, per tot mai cap petit. de tan maco. Aquest és el típic plat que quan el mires per la càmera diuen, però quina tonteria ha fet aquesta dona, vaja, quina tonteria. Però a què t'hi jugues? Que és del tot el que he fet? L'únic que es menjarà. El primer que volarà. menjaran. El primer que volarà. Els càmeres aquests, el primer que es menjaran. Estan tots aquí. A veure qui el pilla abans. Ahir els hi vaig dir, quan acabes la sessió, quan hi ha públic, que no és el cas d'avui perquè no podem, doncs Doncs avui no pots pel coronavirus. No t'ho podràs menjar. venen primer un núvol d'Instagramers i d'influencers i de tot a fer la foto del plat. Però n'hi ha molts que amb l'altra mà comencen a picar. Colló, i dius, el que arriba segon ja no pot fer la foto del plat perquè el primer ja s'ha emportat. Ja l'ha pillat. Sí. I acá aquests cracs, que ja són professionals d'això de fer la foto del plat, són els que s'emporten el primer tros. I ho hem de vigilar perquè si no queda desvirtuat. Bueno, aquest biquini està patint, Està a les d'això. Vale, ja estic. Ara aquí sobre hi posarem una mica de magrana i una miqueta de Codonyat? Una mica de codonyat, a mi em sembla que és el moment de posar-ne. I tant. Una Fa miqueta de tardor, codonyat, fa tardor. marida molt bé amb el formatge. Ara. I aquest pastís té gust a formatge. Si cas, li deixarem provar en el senyor Josep Gravet, que a part d'estar al Departament de Màrqueting, podrà avalar que el formatge de Cadí es troba, se sent... Aquest tros crec que ens el podríem menjar, si ens hem fet totes les proves, però en qualsevol cas, bromes a part, aquest any tot el que és tastar i implicar-se massa amb la proximitat de l'escenari i dels productes ho hem de tenir molt estricte. Ai, I ja ho saps tu, que també ho pateixes al restaurant. I per tant, ens faria molta il·lusió compartir-ho tot, però no és el cas. Tot i així, la magrana li dona un toc molt més atractiu que allò que et deia d'aquelles compotes, confitures o melmelades de fruits vermells que si no fossin vermells no sabries de què hi ha. O sigui, el trobo especialment atractiu amb la magrana i el codony i la galeta. Veus, ja ho tens. Ara si aquí tinguéssim una salseta o el que sigui, doncs l'acabaríem, però no és el cas perquè he vingut aquí una miqueta, però és boníssim i això ho posarem al revés perquè al revés té una miqueta més de textura i aquí posarem la cosa verda. Ja has triturat ja? No. Vinga! Tira. És que ho dius per la fressa? El què? I aquí, a veure, perquè en Pere m'ha portat el porradell i a mi el porradell us haig de dir una cosa. El porradell és un altre d'aquests productes que estan passant un mal moment perquè ara es veu que el porradell, clar, se n'ha abusat tant que ja no està de moda. Tritura. L'ou? Ah, sí, l'oli. I la poma? La poma està aquí dintre, l'all. Sí, posa-hi l'oli, va. Era la clara i prou o tot l'ou? I ara tritura fins que aconsegueixis que això funcioni, El què? Doncs el porradell és una herba extraordinària. A veure com la podríem posar així. A veure I a més dona frescor també, No, és boníssima. A mi m'encanta. El que passa és que se n'ha abusat perquè és una herba molt resistent, és una herba que funciona superbé, no s'oxida. Posa-li canya. I ja està, saps? I és una herba, doncs, que se n'ha abusat, com et dic. Saps que no... A veure, deixeu-me dir una cosa. Les coses, quan no les faig bé, les dic. M'he oblidat la ceba tendra en el tartar. A casa, Eulàlia!
La punyetera cuina en directe. Sempre em deixo coses. Sempre me les deixo, les coses. Estic farta de Que deixar-me. s'hauria d'haver barrejat Clar. amb la tonyina. Amb la tonyina, aquella mica de mostassa, la mica de perrins que m'he posat, què més? L'oli de sèsam, les tàperes, ja està, vale? Vinga, ja ho tens. Però I que això? bo que serà, sense ser barrejat, i quina versió tan original que tindrem en el Gastro Pirineus 2020 d'un tartar amb la ceba posada a darrera hora. Valorem-ho així, que tenim una versió exclusiva del tartar de tonyina amb productes del Cadí. En aquest cas hem fet servir el iogurt, sí. No, el mató. El mató, perdó, i que no trobareu mai més enlloc, perquè la propera vegada hi posarà ceba. Exacte. Avui tenim una exclusiva. És una exclusiva. És una exclusiva. Vestim-ho així. Estimo així, vinga. I ja estem a punt d'acabar, i com que aquest és un plat reconfortant, us he portat una vaixella reconfortant, que quan dius que vas a casa de l'àvia i et fa un biquini... És de l'època del drap de cuina, aquesta, eh? És de l'època de què? Del drap de cuina. Exacte. Només faltarien els agafadors de llana. L'hem tret del mateix lloc. Que el drap falta un agafador... Com va aquesta allioli? Em sembla que no ha lligat avui. No. Em sembla que no ha lligat. Bueno, doncs serà un allioli líquid, que no ens ho havíem inventat mai. També doncs avui tenim aquí. una exclusiva. En directe, allioli líquid de poma. Una exclusiva. Això els cuiners en sabem molt. Quan una cosa no ens acaba de sortir, li canviem el nom. És que l'allioli normal està molt vist. És veritat. Per tant, com que el normal està molt vist, ara hem de fer una variant. Està superbo, reina. Ja ho farem millor la propera vegada. No m'has deixat temps. No n'hem deixat temps, però és igual. Anava muntant. El que és molt important és Aparellada style. És que tingui aquesta miqueta d'all, aquesta Això sí, mica un de dia poma. que aneu a fer demostracions als Estats Units, allà on el formatge Urgell ha guanyat aquest premi internacional, crec que l'Ada pot ser una gran ambaixadora, perquè deixarà els americans molt acabadats amb aquestes tres versions de productes fets, evidentment, base, formatges i productes del Cadí. Ja ho tindríem, això? Sí. Doncs, encara que siguem pocs, un gran i fort aplaudiment. Aquí ens falta Ens això... ho hem passat molt bé, Lluís, eh? Ens ho hem passat molt bé, sempre. Molt bé, Lluís. Sempre ens ho passem molt bé. A la cuina, sobretot, passar-s'ho bé. Llavors es nota els plats que potser no són tan bonics, però quan li donem en aquest biquini que no és tan bonic? Quan li donem 2 segons? Jo crec que per més originalitat no podíem tenir. A més, tinguent en compte que amb aquest online podem arribar a molts més llocs, més lluny, i a molta més gent, a part de l'agraïment que sempre tenim pels que ens venen a veure... Això és... Ara, escolteu-me, els germinats també estan passant aquella mala època en el sentit que ara doncs tothom, que si els germinats, que ja no, que es veu que estan massa usats, que no sé què, que pensem una cosa, a part de que donen textura, donen volum, donen color, són molt saludables. Per tant, m'ha quedat molt lletxot el plat, però quan més lleig, més bo, diuen a vegades. I tant que sí, i tant que sí. Doncs, com dèiem abans, ens agrada molt tenir públic, però gràcies a la tecnologia, avui i ahir haurem pogut arribar molt més enllà, haurem pogut deixar constància d'aquestes classes magistrals. Dic classes perquè són, al final, classes de cuina a l'abast i de cuina de proximitat amb productes com en aquest cas Cadí, que ens ajuden a fer arribar a la gent coses noves i diferents. Un agraïment immens, Ada. Sé que has fet un esforç, tens un dia a dia superactiu, veiem per les xarxes, tens el restaurant amb tota la capacitat que pots tenir amb el Teca Away, inventant fórmules i formularis perquè la gent vingui a buscar-ho, amb els impediments, i nosaltres t'ho agraïm especialment, i sé que la gent del Cadí també, perquè ha sigut per inaugurar, crec, pels que som aquí, una sessió àgil, divertida, parlant en plata amb molta trempera, que això fa falta, i, a més, amb productes de proximitat i amb molt de carinyo, que és el que poses tu, per fer bandera d'una bona cuina i saludable, insisteixo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ada Aparellada, i també a la gent del Cadí per aquesta posada en escena de productes tan bons. Això ara no podem ensenyar-ho,
però potser en tastaré un tros. Ja us ho explicaré un altre dia. Ets un pecador. Ets un pecat. Gràcies a tothom. Fem una petita pausa, farem un cafè els que tenim temps i tornem de seguida. Pere Arpa, Girona Excel·lent, també productes de proximitat, productes de qualitat, productes que ens arriben des de diferents punts del territori, de petits productors i elaboradors, posats aquí sobre la taula, a darrere la Ada Parellada, Pere Arpa, des del restaurant Cal Arpa de Banyoles, també amb tota la seva força i energia, perquè ja que t'ha ajudat a tu, no et dic que es quedis a ajudar-lo amb ell, però li donarem el suport que necessita. No, em quedaré a aprendre d'ell, perquè és un crac. Ben dit, gràcies, perfecte. Tornem d'aquí una estona, una mica de publicitat, fem un cafè i tornem a agafar el vol. Gràcies.